Els productes ecològics van mica en mica obrint-se camí. A Cardedeu, un estudi ha analitzat les necessitats dels seus productors agroecològics. En aquest projecte hi han participat un total de 10 empreses ecològiques de Cardedeu dedicades a l'horta, la llet i làctics, la carn, els bolets i la cervesa artesana. Tot i la diversitat de sectors, tots els participants coincidien en situar la comercialització i la poca consciència vers els beneficis dels productes ecològics com els principals obstacles als que havien de fer front. L'estudi ha permès, però, impulsar noves iniciatives. El que proposàvem en aquest estudi no era només analitzar les necessitats, sinó també imaginar col·lectivament com fer-hi front. I en aquest sentit doncs, va haver-hi reunions conjuntes dels productors i van llançar diferents propostes com organitzar un mercat local ecològic, com crear un segell comú entre els diferents productors. Tu per anar a Barcelona potser necessites comandes una mica grosses, 50 o 60 euros. Llavors, si ajuntem una mica la carn amb els bolets, amb la verdura, doncs poder el preu d'anar fins allà amb la furgoneta i el repartiment pot sortir a compte. Com que aquí hi ha productors i hi ha potencial, doncs buscar maneres, buscar fórmules. A més, aquestes empreses ecològiques defensen un model basat en la cooperació que s'oposa a les grans empreses. De fet, consideren que aquest model cooperatiu entre petites empreses garanteix una proximitat entre el productor i el consumidor final, millora les condicions dels llocs de treball i preserva la biodiversitat.